El problema, senyor Parra, no són les coses que estan en l'expedient, que com vostè veu, pues, mos l'hem estudiat i el coneixem. El problema són aquelles coses que no estan en l'expedient. Per això l'han cridat a vostè, perquè ens diguera per què, sense cap informe, vostè se tira en un pleno i aprova una recalificació que només beneficiaria a una empresa. Anem a les preguntes. Vostè coneixia prou al senyor Marcos Benavent. Imagina, tenia una relació fluida amb ell perquè així apareix al sumari. Vostè diu que no ha estat al tanto de les converses que li ha relatat, de la caixa de premsa, però a mi sí que me preocuparia el que diu en este sumari. A mi sí que me preocuparia que digueren el meu nom i poc després vinguera allò que sí que s'ha caixat en premsa, que el riesgo es suyo de llenar con los abuelitos. Si no, consellería, también hay 140 abuelitos pagados todos por la consellería. Me cago en la puta, hostia, 20, 20 es poco. A mí me preocuparía molt que el meu nom estiguera revolucionat ahí. Y ya li dic jo, y si vol, algún día que deme, li dice, que seria payechís, que podria vostè estar molt preocupat. Mire, d'aprovar una moció seua en boche, que ahí sí que li estem requerint com a junta local de govern, com a tinent d'alcalde i com a regidor d'urbanisme, i a la qual se va forçar també a eixa moció en boche i al seu resultat el meu partit del Bloc Nacionalista Valencià, entonces, resulta que al final es fa un contracte i una cessió d'una parcel·la a una empresa, a Jerocleop, que deia que estava en possessió d'un contracte d'accessibilitat social que no tenia i que vostès, com a junta local de govern, no com a regidora de serveis socials, perquè ja m'agradaria poder citar a la senyora Maria José Massip, que també apareix així prou voltes, doncs que li donen un contracte que no tenia, que no tenia, i estaven negociant per darrere aquest contracte. Rus i Benavent li estaven negociant per darrere la conveniada, la resolució per conselleria. Li he de dir que la resolució de conselleria, la conveniada per la qual s'autoritza Jerocleo dintre del model d'accessibilitat social quan ja havia caducat tot, ¿vale?, arribarà el 22 de desembre a l'Ajuntament. Prou després de que la Junta Local de Govern en la que vostè estava li donara l'autorització el 11 de desembre, 10 dies després d'haver aprovat el plec definitiu i més de 5 anys després de l'adjudicació del contracte d'accessibilitat social. Digue'm, de quan van ser els beneficis d'aquesta acció? Són els 20 que decía Benavente que cojamos i a correr? Són aquests 20? Va entrar vostè? Li van donar part? Imagina que no. Però digueu vostè. Ho sabia l'organització del Partit Popular el que estava passant en l'adjudicació d'aquesta residència? I per últim, perquè ho ha dit vostè diverses voltes i jo crec que té ganes de que li ho pregunte, ho ha dit com a 3 voltes, per què no està vostè en la foto de la inauguració de la residència al 2009? Perquè entonces el senyor Rus encara no li havia retirat la seva confiança, si no m'equivoqué. Moltes gràcies. Tiene la palabra el señor Parra. Vostè, un dia una companya suya, no sé si era Mireia o Mónica, vostè lo que no té és vergonya de preguntar-me ni de dir lo que acaba de dir. Porque lo único que me ha preguntado, lo de la foto, que me explicaras tú, porque no estaba yo en la foto, pues mira, porque a mi ese día estaba en un altre puesto. És la única contestació jo que te pugui dir, és això. Vale, me va llevar càrrec, això sí, mira, igual que me va ficar de diputat, després me va llevar d'una altra cosa. No, això, a tu te faran, a mi hora tu t'han ficat i te lleven també igual, però això no presumis que estan, que...